Aquesta és l'Olivia, ara té 9 anys i en fa 6 que el seu pare, mallorquí, la va veure per darrera vegada. La mare, d'origen polonès, se l'endugué al seu país de vacances i ja no va tornar. Per n'Alberto han estat anys de mal son en els quals ha deixat de creure en la justícia i en la cooperació jurídica a nivell europeu. Polonia, que fue el país donde se fue mi hija sustraída, tiene firmado un convenio, el convenio de la Haya, con España también. Y mi sorpresa fue ver que a pesar de todo lo que dice la ley, no tenemos ningún tipo de garantía con las sustracciones hacia países extranjeros. Averiguando un poquito más, me di cuenta que mi caso no era un caso aislado, más viniendo de aquí, de Mallorca, que hay muchos matrimonios mixtos, me he dado cuenta de la falta de garanties que tenemos en estos casos. Denuncia també la passivitat policial i la manca de col·laboració en el país on es troba retinguda. De fet, la seva exparella va participar fa poc en un programa de televisió i no va ser detinguda, tot i tenir un ordre de detenció de la Interpol. N'Alberto ha anat una quarantena de vegades a Polònia i continua en la seva lluita. Però no és l'únic que pateix l'absència sense causa aparent d'una persona estimada. També ho fan els familiars de Malena Ortiz, desapareguda el desembre de 2013, i els dels casos més recents, en Francisco Lozano Salar, desaparegut el 6 de març a Palmanyola, o en Pablo Flores, a qui se li va perdre el rastre l'agost passat a Inca.